Què tal, com estem? Jornada 17 a la Lliga Multisegó Assegurances, la penúltima de la segona volta de competició. Torna a ser líder en solitari la Unió Esportiva Santa Coloma. Això sí, ni els groc i negres, ni tampoc l'Inter, que també arribava co-líder, han aconseguit els 3 punts aquesta setmana. Comencem, com sempre, amb el repàs dels marcadors. I és que en el partit avançat, a dissabte al vespre, derbi escaldenc, victòria amb remuntada, amb 10 homes, amb tots els ingredients, ara ho repassem, de l'Atlètic Club Escaldes, que al final es va desfer per 2-1 de l'Inter. Ja per diumenge quedava l'empat a 0, que hauria el diumenge entre Penya Encarnada d'Andorra i Unió Esportiva Santa Coloma, la victòria 3-0 del Futbol Club Santa Coloma davant l'Atlètic Amèrica, el triomf també de l'Ordino 0-2 davant el Carroi i, per últim, l'empat a 0 també entre Nòbrega Constructora Esperança i Futbol Club Pas de la Casa. Començarem amb el dissabte, amb tot el que va passar dissabte al vespre al centre d'entrenament de la FAF. Derbi escaldenc ja de per si. Era un partidàs, apuntava maneres, però al final la victòria pels de Dani Luque per 2-1 amb tots els ingredients per ser una nit memorable per l'Atlètic. I és que, a banda de ser la quarta victòria consecutiva, els apropa a la zona europea. Després, evidentment, mirem la classificació. Ens quedem amb les ocasions, primer de l'Atlètic i després aquesta claríssima d'Abel Arganyaraz, notícia que l'argentí no vegi porteria, i més en aquesta acció. Pràcticament tot a favor ho tenia, però Saúl Gràcia intervé per negar-li el gol a un dels màxims golejadors d'aquesta Lliga Multisegó Assegurances. Tindria també la seva l'Atlètic, ja ho veuen, portem 3 ocasions i ni tan sols 7 minuts de joc. Des de la distància ho provava Barrenetxea, havia d'intervenir ara Adri Muñoz, posant el seu guadret per negar-li el gol al jugador basc. Atenció a aquesta jugada, minut 25, errada greu de Saúl Gràcia en la sortida de pilota, vol driblar Jean-Luc, Liborià li llegeix les intencions, posa la cama i marca a porteria buida. S'avançava, doncs, l'Interclub Escaldes. En aquest moment, l'equip d'Utger Canals feia un pas de gegant, per com a mínim mantenir el colideratge de la classificació. Segona meitat, minut 68. Segona targeta groga per Marcel Esgró, 20 minuts, més de 20 minuts per davant, es quedava amb 10. L'Atlètic Club Escaldes, això evidentment, feia pensar que la balança es decantava més a favor encara de l'Inter, que ja anava per davant al marcador i que jugaria contra 10 homes. Però res de tot això. El primer avís de Rodrigo Piloto va ser aquesta acció que acaba rematant Guillaume López. No troba el gol al francès quan s'associen Piloto i Guillaume. Guillaume i Piloto tremola el porter rival. Tindria l'Inter aquesta per sentenciar amb el 2-0. Sasha Andreu és qui ho prova, bloca Saúl Gràcia. Quedaven aquí 6 minuts, però atenció, perquè al 93 pràcticament centrada de Valero buscant el segon pal i Rodrigo Piloto, el portuguès, vola per sobre de tots. 6a jornada consecutiva que veu porteria Rodrigo Piloto en estat de gràcia. El davanter portuguès, d'aquesta manera Rodrigo Piloto feia aleshores, atenció, l'empat a 1, ho hem vist, minut 92 amb 40 segons. I què va passar poc després? Doncs això, que res, pocs segons després, desplaçament al llarg de Guillaume, Rodrigo Piloto que la caça a l'interior de l'àrea, surt Adri Muñoz i el portuguès el dribla i marca a porteria buida amb la seva cama esquerra, 94 i mig, ja ho veuen, capgirava el marcador en temps de descompte i amb 10 homes l'Atlètic per apropar-se a Europa. Sí, al final no estábamos por arriba del partido los 90 minutos y yo creo que solamente acreditamos y fuimos para arriba porque es lo que hablamos, hay que acreditar. Yo he tenido 2 en la primera parte y no las enchufé y las 2 últimas las tenía que enchufar y a seguir con 3 puntos más. A ver, nosotros venimos de unas semanas hace algún tiempo veniendo entrenando y acreditando mucho a nosotros en el trabajo que estamos haciendo. O sea, estamos súper tranquilos que el gol iba a salir. Sí, està clar, tot el que es perd és un cop dur per nosaltres. Volem guanyar la Lliga i ara ho estem fent bé, portem una bona dinàmica i a més com s'ha vengut el gol i la derrota, que venim guanyant 1-0 fins al minut 90 i ens han remuntat amb 2 gols en un minut i és la veritat que bastant cop dur, com tu dius, també per la derrota i per com s'ha produït. Estem pendents del partit però igualment depenem de nosaltres. Si nosaltres guanyem tots els partits d'aquí al final, guanyem la Lliga, sí que és el que hem de pensar.
Ja per la jornada de diumenge, la veritat és que quedaven poquets gols, només 5 se'n van viure el diumenge, 8 comptant aquests 3, amb el còmput global de la jornada, poquets gols. Doncs aquesta jornada 17, empat a 0 entre Penya Encarnada d'Andorra i una UES Santa Coloma que sabia que dissabte al vespre havia perdut l'Inter, però no ho podia acabar d'aprofitar del tot l'equip de Ramon Maria Calderé. Uns groc-i-negres que aquest empat a 0 feia que tornessin a recuperar el lideratge en solitari, això sí, només un punt per davant de l'Inter. La primera, de Joaquín Cifuentes, aquest eslàlom a l'interior de l'àrea, volia definir amb cama esquerra, però Ibáñez hi endevinava la rosca d'aquesta manera. Joaquín Cifuentes es volia desfer d'Ezequiel Vargas al minut 37, torn pel Penya, el Chirrimonge, com sempre, és qui la posa a l'interior de l'àrea, s'eleva Mati Bahamonde, però no acaba de trobar porteria, remata per sobre el travesser d'Àlex Ruiz. A la segona meitat, més de Cifuentes i més d'Ibáñez. Tornen els mateixos protagonistes que a la primera meitat, eslàlom i ara amb cama dreta. Ho prova l'11 de la UE, torna a desviar amb la punta dels dits, en aquest cas, el porter del Penya, al 73, nova ocasió dels groc-i-negres, aquesta rematada, primer és Faisal, després Bolívar, ara les cames d'Ibáñez li negava novament el gol a la Unió Esportiva Santa Coloma. Aquesta és l'acció repetida, primer rematat Faisal, jugada personal de Bolívar, tots dos havien entrat des de la banqueta, es tornaven a trobar amb Ibáñez. I al 83, acció pràcticament individual, a la contra de Gavi Garcia, un dels més encertats de la Penya Encarnada d'Andorra, el jugador que ho provava des de la distància, el dorsal 12 en contraatac, veient Àlex Ruiz una miqueta avançat, prova una vaselina que no trobava porteria. I ens quedem, doncs, amb aquesta, l'última del partit. Tornava a aparèixer la UE Santa Coloma, ara no era Ibáñez, era Garcés, qui rebutjava la pilota pràcticament sota pals. Muy bien, estoy muy orgulloso del equipo porque llevamos muchas semanas trabajando para llegar a lo más alto. Me quedo con todo el trabajo del equipo y la verdad es que estoy orgulloso, muy orgulloso. Sí, claro, por supuesto, y sobre todo en Copa, vamos a ir a por todo. Sí, bueno, sabíamos que el resultado de ayer se nos dio a favor para volver a ponernos líderes y con 3 puntos de ventaja, pero también sabíamos que el partido iba a ser complicado, no iba a ser fácil. Y bueno, hemos sacado un empate, es verdad que nos ponemos líderes con ese punto y para mí desaprovechamos la oportunidad de ponernos a 3. Bueno, yo creo que al final no estamos teniendo ese puntito de suerte, sí que es verdad que tenemos ocasiones, se puede ver en el partido, pero eso se va a solucionar, eso yo creo que no vamos a tener problema y destacar que siguen sin meternos gol, que eso también es importante y bueno, yo creo que los goles van a venir. Així de contundents eren les declaracions al final del partit de Gavi Garcia. Al partit del migdia, Futbol Club Santa Coloma, Atlètic Amèrica. Va competir molt bé l'equip de Cristian Lara, va estar dins el partit en tot moment, però al final 3-0, 1-0 fins pràcticament les acaballes del partit. Un Futbol Club Santa Coloma que, evidentment, amb la victòria s'apropa també a Europa i s'apropa al lideratge. Després, insistim, veiem la classificació. La primera era aquesta, Eloi Gila, el de Sabadell, que rematava sol a l'àrea petita i es trobava amb el porter Teo Guillén, el millor del seu equip. Teo Guillén, el porter, negant-li ara el gol novament, en aquest cas a Miguel López. Nova centrada, nova rematada, amb certa facilitat del Futbol Club Santa Coloma davant la pobladíssima defensa de l'Atlètic Amèrica. Al minut 31, però, apareixia el de gairebé sempre, Virgili, amb la seva cama esquerra, enviava la pilota pràcticament a l'escaire, no podia fer res en aquesta ocasió. Teo Guillén, el golaç de Virgili per donar avantatge a l'equip de Fede Bessone. Encara a la primera meitat buscava l'empat, novament, l'Atlètic Amèrica, en una de les poques ocasions que va tenir el cué de la Multisegur. Aquesta acció, aquest xut de Tommy Bejarano, es trobava amb la bona intervenció de José Gómez. Fixin-se, minut 74, i gaudia de l'ocasió per empatar de nou l'Atlètic Amèrica. Les entrades de Bríñez, la rematada de Facundo Bustos, que havia entrat des de la banqueta, marxava per sobre el travesser colomenc. I fins al 80, l'Atlètic Amèrica va estar dins del partit. Aquí, però, una carambola a l'interior de l'àrea amb la pilota al pal. Fins i tot acaba amb el gol d'Àlex Sánchez, que també havia entrat des de la banqueta. Li van tornar a funcionar els canvis a l'equip de Fede Bessone. En aquesta ocasió, doncs ja ho veuen, pràcticament un pinball que acaba solucionant el central de la Seu d'Urgell per fer el 2-0. I el tercer, doncs al 89,
Octavio Páez, que també havia entrat des de la banqueta, el veneçolà des de la distància acabava fent el 3-0 definitiu. Correcte, al final el tema és, el gol de Virgili és un xut de fora l'àrea, el xut que faig jo abans del gol, el xut que fa Páez, Octavio, que és, al final, quan tens un bloc tan tancat, o arribes per fora i fas bons centros i que es puguin rematar, i si no, l'altra opció és, des de fora l'àrea, fuetada, a veure què cau. Que la jornada s'havia donat perfecta una mica per poder retallar punts, i allà estem. La setmana que ve tenim un altre partit molt important, a veure si podem tornar a fotre una mica de canya i enganxar-nos ben bé a dalt i donar una mica pel sac als dos primers. Sí, la idea des del principi era arribar a la mitja part a la porteria a 0. No ha pogut ser, perquè al minut 34-35 ha marcat un gol en un xut de fora de l'àrea, però la diferència d'aquí amb la setmana passada és que l'equip no s'ha vingut a baix i ha sigut treballant com sempre fins al final de la mitja part. Sí, la idea era clara, la idea era arribar amb una línia de 5-4-1, arribar al final, al minut 85 a emocions, amb una diferència d'1-2 gols, i allí amb els canvis, amb l'entrada de Marcel de Kabir, pillar alguna pilota i poder intentar marcar algun gol. S'apropa, doncs, a la zona on vol estar el Futbol Club Santa Coloma i s'apropa també al Futbol Club Ordino, que va superar per 0-2 el seu partit davant el Carroi. Un Ordino que al minut 8 i mig gaudia de la primera ocasió. Tellado tornava a aparèixer amb l'equip després de la seva absència la setmana passada i gaudia d'aquesta primera ocasió. Jugada de videojoc, pràcticament a l'interior de l'àrea, buscant la rematada. Al minut 9 i mig s'avançava Silo Ordino amb un altre home que reapareixia, que també es va perdre el partit de la setmana passada. Era el central Edu Sánchez, qui acabava enviant la pilota al fons de la xarxa per donar el primer avantatge al Futbol Club Ordino. Es queixava Fabio Soria d'haver rebut un cop a la mà. El gol, però, que pujava al marcador. Aquí veiem la repetició. Acció a l'interior de l'àrea i Edu Sánchez posa la punta del peu per marcar a porteria buida. Sobre la mitja hora, una altra de l'Ordino, centrada de Monsif Qatar i la rematada, que no acabava de trobar porteria. Tampoc aquesta, una altra jugada de videojoc de Tellado. Fixin-se com passa entre dos homes, acaba xutant, la fortuna somriu al Carroi perquè la pilota acaba topant novament al pal. Al minut 40 tindria l'ocasió l'Ordino de fer el segon. Aquesta és l'acció de Tellado, toca un defensa i això fa que la pilota no vagi al fons de la xarxa. En la posterior rematada, Monsif Qatar tampoc no trobava porteria. Ja la segona meitat, carta de presentació de nou de l'Ordino amb una pilota que acabaria al travesser. Era Roncal, el lateral dret, qui enviava la pilota aquí, fent trontollar la porteria de Fabio Soria. Nova ocasió de l'Ordino per fer el segon. Tindria, evidentment, la seva també al Carroi. Caiguda en banda de Batjana, jugada que pura línia de fons, la centrada, no arriba ningú en aquesta passada de l'amor. Pilota que es passejava per davant la porteria de Jur Marinovic. I el 80 a 10 pel final, el segon, el de la sentència. Ara sí, Tellado controlava l'interior de l'àrea i resolia amb un fort xut al davanter, l'home gol del Futbol Club Ordino. Edu Sánchez primer, Tellado després. Dos homes que reapareixien, dos homes que van donar 3 punts a l'Ordino. Sí, hem intentat començar el millor possible, però un gol de córner mai ha rep bé, però és això. Un gol molt tempraner, però després hem intentat fer la feina bé, i després el segon també ha vingut de córner, quan millor estàvem nosaltres, però jo crec que ens falta ser més constants. Jo crec que fem 35 minuts molt bons i després ens anem com la setmana passada, que al minut 45 fem una mala jugada, una vermella i gol de falta. Jo crec que si aquells 45 minuts els haguéssim fet bé, haguéssim marcat. Igual que aquí, si no ens haguéssim desconnectat al córner, haguéssim fet una molt bona primera part i podíem haver guanyat. Muy bien, muy bien. La verdad que el equipo respondió a lo que el míster nos estaba pidiendo y al final pudimos resolver. El segundo gol nos tranquilizó, así que muy bien, contento. Sí, claro que sí, estamos cerca de los 4 primeros, que es importante. En un mes tenemos partido de Copa, aún más importante, y nuestro enfoque está en eso, así que muy bien. Aquest que acabem de veure de Tellado acabaria sent l'últim gol del diumenge a la jornada 17 de la Multiseguro Assegurances, perquè en l'últim partit
No hi va haver gols, repartiment de punts entre Esperança i Pas de la Casa. Tots dos equips s'allunyen un puntet més del fanalet vermell. Això sí, hi va haver ocasions. La primera aquesta, un intent de tisora del Pas de la Casa que no trobava porteria. Era Leandro qui ho provava, era Salguero qui ho provava. Més ocasions del partit, ja fins la segona part hem d'anar. Brian Pubill tenia la pilota a l'interior de l'àrea, jugada personal, acabava finalment amb una rematada de Diego Nájera, intervenia Ferreiro, el porter del Pas de la Casa. Al minut 62, una altra oportunitat per l'Esperança, ara era Arnau Torrelles. Provava de superar Ferreiro, la pilota que s'estavellava al lateral de la xarxa. Minut 65, acció de Carlos Gómez, que rep una pilota llarga, intenta la centrada, la pilota acaba tocant el pal d'Ema. Abans de quedar a servei de porteria, passaven els minuts, ni Esperança ni Pas de la Casa trobava la porteria rival. Aquí veiem l'acció repetida, el xut acaba tocant el pal abans de superar la línia de fons. Al 82, Luis Martins intenta desfer-se de Rui Beja. L'acció de Luis Martins, però, s'acaba topant amb el porter de l'Esperança, amb Ema. Aquesta és l'acció, déu-n'hi-do, la pugna entre Martins i Rui Beja. Al final, doncs, servei de cantonada. Passaven els minuts i tampoc, no acabaven trobant el gol. Fins i tot en aquesta ocasió, Roberto li faltava poquets mil·límetres per sentenciar, segurament, el gol que hagués decidit el partit. Un partit que era de la nostra lliga, no, diguéssim, i bueno, aquests partits, si no els pots guanyar, els has d'empatar mínim. No són partits que pots perdre, són punts que són molt valiosos, no? I per nosaltres, bueno, tenim la sensació que en moments d'en partits hem sigut millors, hem tingut ocasions, però ells també han tingut les seves, així que, bueno, empat que crec que és el correcte. Sí, el que et dic, no? Sumar és important en qualsevol partit. En aquestes situacions, i sobretot contra un rival directe, sumar a qualsevol punt per nosaltres és or. Bueno, al final volíem els 3 punts, no? Sabíem que era un rival directe per ficar una mica més de terra per mig, però bueno, hem intentat dominar, hem tingut més ocasions, jo crec que sobretot a la segona meitat no hem pogut concretitzar, hem d'estar més concentrats a la part final, però és un punt, seguim sumant, ja portem un parell de jornades sense encaixar gols, que també és important per l'equip, i al final es tracta d'anar sumant, no? També hem tingut baixes a la primera meitat, no? De Revés, Rafa, amb lesions i tal, i bueno, jo crec que també hem fet un bon partit a nivell d'intensitat i ells també s'ho estan jugant, és normal. Crec que sí, que al final és una qüestió d'estar més encertat a dalt, no? Que al final fem moltes ocasions de gol, no? Que això ja és important perquè abans no arribàvem tant, ara estem arribant amb més claretat, no? I al final és això, tenir concentració i intentar marcar algun gol per ficar-nos al davant en algun partit. Hem vist tots els gols, hem vist el resum, les imatges, els protagonistes, els hem escoltat també a les seves entrevistes postpartit. Moment per conèixer la classificació al final d'aquesta jornada 17. Com dèiem, una classificació que encapçala novament en solitari la Unió Esportiva Santa Coloma. 42 punts pels groc i negres, amb el seu empat beneficiant-se de la derrota de l'Inter, que es queda amb 41. S'apropa, atenció, a 4. El Futbol Club Santa Coloma, 37 punts pels de Fede Bessone, i atenció a la setmana vinent. Ara ho veiem, però Futbol Club Santa Coloma, Inter Club Escaldes ens espera aquest diumenge. Continuem a la classi. Atlètic Club Escaldes s'apropa també. Són encara 8 respecte a Europa, però ja està pràcticament aquí. L'Atlètic Club Escaldes, 33 punts pels de Dani Luque. 28 en suma l'Ordino, que és 5è. Amb 27 trobem a la 6a plaça el Penya. Per la part de baix, atenció, Futbol Club Pas de la Casa en té 11, juntament amb el Carroi. Tots dos equips marquen la salvació. A 4 es troba l'Esperança, que ocupa zona de promoció i es queda amb 5-2 de la promoció. A 6 de la salvació, l'Atlètic Amèrica. Taula de golejadors encapçalada una setmana més per Domi Berlanga. No ha vist porteria, però es queda amb 14 gols. Atenció perquè arriba Rodrigo Piloto, ho dèiem, 6 jornades consecutives marcant, ara un doblet per donar-li la victòria a l'Atlètic, 11 dianes ja pel davanter portuguès. Amb 10, Abel Argañarás, també de l'Inter, i Guillaume López, també de l'Atlètic Club Escaldes. Es suma en aquest grup selecte de 10 dianes Víctor Tellado del Futbol Club Ordino. I atenció al que ens espera aquest cap de setmana. Dissabte a la nit començarà tot amb un duel directe
per la permanència, per la salvació. Atlètic Amèrica, Esperança d'Andorra, l'últim contra el penúltim. Evidentment, 3 punts cabdals per tots dos equips en joc. El diumenge començarà amb un Carroi Atlètic Club Escaldes. A 2:15, UE Santa Coloma Futbol Club Ordino. Atenció a les 4 de la tarda, el que dèiem, Futbol Club Santa Coloma, Interclub Escaldes, segon contra tercer, 4 punts entre tots dos. Es tancarà la jornada 18 i la segona volta amb el duel entre el Futbol Club Pas de la Casa i el Penya Encarnada d'Andorra. Doncs especial atenció al que passarà aquest proper cap de setmana. Nosaltres deixem aquí el Tot Lliga de la jornada 17. Que tinguin una bona setmana. Adéu-siau, gràcies.